Un cop finalitzades les fases de promoció d'ascens per pujar de segona divisió B a segona i de tercera a la divisió de bronze, ja es coneixen els 79 equips que acompanyaran el Nàstic la propera temporada a segona B. Ara el proper pas serà saber com la Federació Espanyola de Futbol dividirà els 4 grups de 20 equips de competició. De moment, aquest dijous es va conèixer la primera proposta del repartiment amb què treballa de la federació i que haurà de ser aprovada en l'assemblea del proper dimecres 10 de juliol. Una proposta que deixaria el Nàstic al grup tercer, amb la resta d'equips catalans, fins a 11 a l'espera de saber què passa definitivament amb el Reus Deportiu, els 7 valencians i 2 aragonesos. La gran novetat, a l'espera de la ratificació oficial, seria la no inclusió, al contrari de les darreres temporades, dels equips balears, que quedarien enquadrats en el grup primer. Així, entre els teòricament equips més forts que s'enquadrarien amb el Nàstic, destaquen tres que han lluitat per l'ascens aquesta temporada, l'Hèrcules, el Villarreal B i el Cornellà, mentre que els grans esquivarien el campió de grup de la temporada passada i que tampoc ha aconseguit l'ascens, l'Atlètic Balears.